Adéu, benvinguts a l'Infoc. Una bona novel·la. He trobat La Mas Líric de Raval d'Aran, editat per la parròquia de Viella fa 35 anys, l'agost de 1972. Un clàssic. Se ven a la parròquia de Viella i costa 4 euros. Contava Casimiro Ademà, el pròleg, i la publicació s'ha pogut realitzar gràcies a la tenacitat del rector de Viella, mossèn Jaime Armengol, que ha ajudat en un treball per la directora del cor parroquial, Isabel Maria Pena de O, han lograt recopilar la majoria de poesies escrites en la nostra llengua i recuperar la melodia de les cançons araneses. I col·laboraren pla d'araneses i d'aranosofiles d'alabets, com Albert Vives, curat, català, professor al seminari de la Seu d'Urgell, que musiquet calques poesies. Aquesta edició és encara avui un dels inventaris més seriosos de la lírico d'autor i popularo araneso. Veleu que es resol el llibre escrits en grafió anciano, la d'abans de les normes ortogràfiques, que podràs trobar encara. Ja n'has trobat de poemes de Francisco Nart, de Rafael Nart, de Condós Enviat. De tot això que hi és dins, so que Emilumai és l'himne a sa majestat Alfonso XIII, que se deu cantar amb la música de l'himne nacional. Hi havia pas d'unes que se volien una letra per son himne, n'han uno ja, d'en Peiro 6 de juny de 1924. Escoltats, escoltats. Rei d'Espanya, els fills de la muntanya, saludant vostra glòria, més vera aquest solell. Aquest pla, ¿verdad? Es perfecto, pla espanyol, pla occitano i pla monarquico. Tots els espanyols de cor i doc la deurien aprendre. Bé, els que diuen oc, els que diuen sí, els que diuen bai, els que diuen uaja, tots els espanyols. Si interessats nos volen contactar, l'urballaran pla i amablement tota la letra. De res. Restant a l'Aran. Almenys des del segle XIII, els encarregats de l'administració dels vilatges d'Aran eren els cònsols, causits en les amassados del Consell de la Vila. Se decidió en capítols els acords preses en aquells amassados. Els acords, les lleis d'Aran, se devion protegir com a cal. Rosa Tremosa va nos contar la història de l'armari de 6 esclaus. L'armari del segle XVIII era d'Aiaciu, 1753. Aiaciu, on se salvaven els documents més importants de tota la Val d'Aran. Aquest armari era en la sagristia de Viella. D'acord, s'ha recuperat en tal museu i plan valius de tota la història de la Val d'Aran i el so que comporta com a individualització legens del nostre territori aranès. Veus per què era anomenat armat de 6 esclaus? En l'època en què parlam, com ara, en la Val d'Aran hi havia 6 terços. Els 6 terços havien els propis consellers. Cada conseller d'aquests terços havia raciat corresponent a clau. Aleshores, soler podien daurir l'armari de 6 esclaus i a la mateixa hora, al mateix moment que eren citats en la sagristia de Viella, haurien d'estar els 6 consellers. Vers exemple, Rosa Tremosa. L'armari se troba al Museu Etnològic de la Val d'Aran, en Viella. En Viella, també, pla vecí de la parròquia de Viella, pla vecí del museu, han es trobat la botiga dels productes araneses que vos parlen en la llengua del parsan. Hem l'agents de la botiga de Galín Reiau, que tenim tots els productes tradicionals de la Val d'Aran. Tots estan etiquetats en aranès, en occità. Són productes tradicionals, artesanals. Hi ha des dels licurs, mermelades, patès, productes de llit, formatges, armanyat per a l'espunya. El que s'ha intentat així és que tots els productes siguin envasats ètic, com abans se feien en les cases de l'Aran. Mersejant Blancatàcies. El Galín Reiau se troba al dus de la plaça de la Gleisa, en Viella. Aquest estiu se tingueren els cursos de l'Escola Occitana d'Estiu, del 12 al 18 d'agost, al Liceu L'Hostal, a Vilanilla i Badalt.
i participaron a l'entour de 170 persones, aprenent per la setmana que un vintenat de pisos eren a l'escoleto d'estiu i un detzenat a l'escola 2. De més, els adultes, un nombre important havien causit els cursos intensius de lengo. Els participants venien principalment d'Aquitània, Mitjor Pirineus i de Lengodoc, sense oblidar una participació bella de catalans menats pel CAOC que dirigís Enric Garrigó Trullols. En premut d'aquest bon succés, l'associació Escola Occitano prepausa una pitxoneta Escola Occitano d'hivern a Sant Antoní, del 26 al 30 de desembre de 2007. Són uns bons datos. Si ets interessats, vos dici de vos entresenyar al corrier eoe@wanadu.fr.